va passar en un centre d'esplai. Era desembre i els monitors varen decidir explicar als infants el sentit de les festes que s'acostaven i començar a preparar el pessebre. La decoració i la cantada de Nadales que volien anar a fer a alguns centres. S'ha de dir que els infants d'aquell esplai són bastant característics. Hi ha una colla d'infants d'un centre residencial de nens sense família i un altre grup en què la majoria són immigrants, fills de persones arribades de Llatinoamèrica, d'Àfrica, Àsia i Europa de l'Est. Com que els orígens culturals del grup són molt diversos, no sempre els hi han explicat el sentit de les festes que celebrem aquests dies entre nosaltres. En explicar-los-hi la narració evangèlica del Nadal, els hi varen explicar com Josep i Maria van anar a Betlem i no van trobar un lloc a l'hostal i que per això van anar a l'establia, on finalment va néixer el nen Jesús i el van posar en un pessebre. La sorpresa dels infants anava creixent a mesura que els hi explicaven la història. Asseguts per terra, es movien inquiets, tot preguntant-se com el nen Jesús no havia tingut una casa on néixer. Acabada la història, els van convidar a fer el pessebre. Uns van fer les muntanyes, d'altres el riu, en paper de plata. Alguns van ser capaços de fer figuretes de plastilina on apareixien fins i tot els reis. De mica en mica construïren el pessebre de l'esplai. El resultat va ser molt bonic. Després els varen suggerir de fer-ne un altre per portar-lo de regal a casa seva. Cadascú s'hi va posar amb diferent entusiasme. D'altres treballaven cofois i contents del que podrien portar a casa aquell Nadal. Tot passejant entre els infants, els va sobtar el pessebre del petit Igor, de 6 anys, arribat feia 6 mesos d'un país de l'est d'Europa. Al seu portal no hi havia un nen Jesús. N'hi havia dos. Sí, dos. Acostant-s'hi, preguntaren que expliqués el que havia fet. Ell va relatar la seva versió de la història de Jesús acabat de néixer. Deia, i quan Maria va deixar el nen al pessebre, Jesús em va mirar i em va preguntar si jo tenia algun lloc on estar. Jo li vaig dir que no tenia pare ni mare, que havia canviat de casa moltes vegades i que ara vivia en una residència amb educadors i que no sabia per quant de temps. Llavors Jesús em va dir que em podia quedar amb ell. El que passa és que jo vaig veure que no li havia dut cap regal i em semblava important donar-li alguna cosa. Vaig pensar que un bon regal podria ser donar-li escalfor. Per això li vaig dir a Jesús, si et dono escalfor, serà un bon regal per a tu. I Jesús em va respondre, serà el millor regal que mai ningú m'ha fet. I és per això que em vaig posar dins el pessebre i Jesús em va mirar i em va dir que em podia quedar amb ell per sempre. En acabar d'explicar la història, l'Igor, amb els ullets plens de llàgrimes, va dir que havia trobat algú que mai més de la vida el deixaria sol i que havia decidit que mai més el nen Jesús tampoc es trobaria sol al pessebre. Ara canvieu el nom d'Igor i poseu-hi el vostre, el de cadascú. Jesús no et deixarà mai. Tu tampoc no el deixis. Ofereix-li el que ets i vius. Per això desitjo que visqueu un joiós Nadal. Jesús al pessebre, però tu al seu costat. Bon Nadal amb Jesús.